apaguen incendis, rescaten persones atrapades en accidents i fan tasques de prevenció. A més, tenen un component solidari, ja sigui recollint joguines, roba per a refugiats o organitzant la Marató de Sang. És, evidentment, el cos de bombers de la Generalitat. Avui parlem amb el cap del Parc de Bombers de Terrassa, Jordi Moreno. Jordi Moreno, què tal, com estàs? Hola, bona tarda, aquí estem. Gràcies per ser aquí. Tenim només 25 minuts, però molts temes a parlar, perquè de fet els bombers apagueu focs, però com dèiem, feu moltes més coses, oi? Sí, sí. La veritat és que no sols apaguem focs, sinó que actuem en moltes més emergències, des de salvament de persones o accidents de trànsit, com has dit, inundacions, assistències tècniques, hi ha un ventall ampli. Mm. Escolta, Jordi, comencem. No et demano un balanç ben bé de la temporada d'estiu, perquè tampoc necessitem dades concretes, però sí que ha sigut un estiu molt calorós. De fet, fins fa no res no ha començat el fred. Quin balanç ens fas d'aquest estiu? Sí, bueno, aquí a Terrassa, a la zona nostra, a la regió metropolitana, no hem tingut gaires problemes. No hem tingut focs grans ni problemes en excés. Lo típic, no? Focs que hem pogut controlar bé i no ha passat a més. Sí que és cert que en altres llocs sí que hi ha hagut algun incendi de majors dimensions, i inclús, com a anècdota, en aquest cas vaig anar jo, que estava de sotscaps de guàrdia, vaig anar a França, al costat de Perpinyà. A fer el suport. A fer el suport, a ajudar el país veí. De fet, quan parlem d'incendi, sempre ens ve al cap l'incendi forestal, tenim al cap sempre l'incendi forestal, però ara ve l'hivern, i tenim un altre front, no? Que és el front de les estufes mal apagades, sí. De l'incendi dins de la llar. No? Sí, ara entraríem dintre el que és la temporada d'això, no? de començar a ficar calefaccions, llars, de foc i demés, i això comporta una sèrie de problemes. Eh? I aleshores, sí, podríem dir que ara començarem a les xerrades també a centres cívics o on m'ho demanin, per prevenir aquests incendis i com actuar si passa. Perquè tenim més consciència de l'incendi d'estiu que del d'hivern? Bueno, jo crec que potser els mitjans es fan més ressò dels grans incendis forestals, no? Que del que passa dia a dia. Jordi, dades de fins a octubre que tenim, dades a Terrassa, eh? Tenim 1.108 serveis, l'any passat amb tot l'any 1.463, però m'imagino que al parc l'activitat és molt més que això, no? Sí, aquí estan recollides les que tu tens, són les del municipi de Terrassa, després d'haver fet un filtratge de sortides o falses alarmes i no arribades. Però sí, al final nosaltres tenim el control de parc que efectuem sobre les 2.200 sortides anuals, aproximadament cada any. També depèn dels fenòmens tipus neu, vent, que també fan que en algunes ocasions les sortides es multipliquin. Quina és l'activitat principal com a bombers? Sempre és l'incendi o aquesta tasca de... A Terrassa. D'emergències, d'auxiliar víctimes, quin és el top, per entendre'ns? Bé, nosaltres ho diferenciem en diversos blocs, no? El bloc que més serveis dona al parc de Terrassa, perquè això cada parc també té la seva idiosincràsia, és el foc urbà. Però el foc urbà podem trobar des de foc de vehicle, un foc de contenidor, un foc d'habitatge, o una indústria. Tot això entra dintre del que és el foc urbà i llavors està recollit en aquest gran grup. És el que més fem. Després, jo el que he notat, i és així, amb els números, amb les estadístiques, és que ha augmentat molt en aquests darrers últims anys el salvament a persones. Això ha augmentat exponencialment en pocs anys. Ha augmentat? I el motiu? Doncs no sé, potser la gent, hi ha molta gent que viu sola, no sé. El tema és que molts serveis són de salvament de persones grans o persones que tenen problemes dintre casa. Jordi, aquí encara un parell de mesos per tancar l'any. Tenim aquestes 1.108 serveis a Terrassa. L'any passat en teniu 1.463. Si fa o no fa, acabarem una mica a la part. Clar, però si anem dos anys enrere, ens n'anem al desembre del 2014 amb les ventades. Moments com aquest,
Clar, vosaltres esteu preparats tot l'any pel que pugui passar, no? Però moments com aquest, que us remou tota l'operativa, com us organitzeu? Hi ha possibilitat de col·lapse? Clar, per moments quedes desbordat, perquè jo recordo que al desembre, quan van ser les ventades, van entrar 600 serveis. Això no és abastable per un parell de bombers sols. Van venir, jo recordo que hi havia bombers fins i tot de Tarragona, de Terres de l'Ebre, aquí ajudant. Perquè això va haver una acumulació important de serveis. Evidentment, nosaltres el que fem és prioritzar. El que té més importància ho fem primer i el que queda ho fem després. Inclús segurament va haver serveis que es van arreglar ells mateixos. No vam poder ni arribar-hi. D'episodis com aquest de les ventades, que us va suposar d'un moment a l'altre, us desborda. Se n'aprèn alguna cosa? Quan s'acaba, se n'aprèn alguna lliçó? Bé, s'aprèn, sí, ja depurar les tècniques, a l'hora de poder prioritzar els serveis, per exemple, o enviar algú primer a que pugui discernir qui és el servei que va primer i quin és el segon, i tot això ho aprens fent. Va bé per corregir una mica disfunció. Sí, sí, i organitzar-te millor. És difícil, quan entren tantes trucades per telèfon, per ràdio, és molt complicat. Va ser un dia molt complicat. Sí? Et ve sovint el record? Sí, jo estava fora de guàrdia, però al final vaig incorporar-me perquè vaig veure que allò s'anava de les mans i sí. Però tothom, gent del parc que estava fora de guàrdia, va aparèixer al parc sense que ningú li digués res. També imagino que en moments com aquest, la tasca dels voluntaris també et veu tirar de voluntaris, no? Nosaltres tenim propers dos parcs de voluntaris, que és Viladecavalls i Matadepera de Pere. Al parc de Terrassa queden un parell de bombers voluntaris que venen de fa molts anys i estan ells dos, perquè no hi ha més entrades. Als parcs de professionals no entren bombers voluntaris. El model és que els bombers voluntaris vagin a parcs de bombers voluntaris. Abans ens has deixat anar el tema de la sensibilització, de les xerrades, sobretot de cara a aquests focs d'hivern d'estufes. Explica'ns una mica les tasques aquestes de prevenció que feu, de xerrades. No sé si només a la gent adulta, també a escoles feu tasca de... Bé, la difusió es fa en diverses línies. Tenim una línia que és la de les visites de les escoles al parc de bombers, on els nanos de tercer poden aprendre coses bàsiques en cas d'incendi, com comportar-se, on trucar i demés. I després també per adults hem fet, durant aquests anys, hem fet això, xerrades de prevenció d'incendis a la llar, tant a diversos col·lectius, tant d'immigrants com dels casals de gent gran, i també el qui demana. El qui demana també estem oberts a anar-hi. I a la gent més adulta, quina tasca feu? Feu algun tipus de tasca? Els donem uns consells de prevenció perquè no succeeixi l'incendi a casa seva, i també en cas que succeeixi tant a casa seva com en el bloc d'habitatges, com comportar-se, quines són les formes segures d'evacuar o, si més no, de quedar-se confinat a casa. Jordi, parlem una mica de la vessant social, perquè fa uns mesos vau fer una campanya de recollida de roba pels refugiats, que també vau quedar una mica desbordats, us portaven roba per tot arreu. Heu fet aquesta campanya de roba pels refugiats, també heu recollit joguines, i la Mar de la Sang, que també ja és una mica un clàssic, que a més a més em sembla que pel que tinc entès ja esteu preparant l'any que ve, oi? Sí, ja amb el dels refugiats es vam desbordar, en pocs dies ja no teníem capacitat de recollir més roba, pensàvem que podíem aconseguir omplir un tràiler, finalment va haver material per 4 tràilers, això ho vam donar a l'ONG en la que col·laboràvem i ells van ser els encarregats de portar-ho a destí. I en quant a, per exemple, el tema de la Marató de Sang, aquest any que ve es farà el dia 25 de març i també estem, diguéssim, col·laborant amb el Banc de Sang. Veiem imatges d'ara de l'any passat. Seran també a l'Ajuntament, com el cas de l'any passat? Sí, en principi la idea és que sigui a l'Ajuntament també. Aquesta vessant solidari dels bombers, una mica què es deu? Perquè no tots els cossos de seguretat tenen aquesta sensibilitat. Què és? Perquè sempre, perquè salveu gent i ja teniu aquesta sensibilitat? No sé, segurament tindrà alguna cosa a veure amb això. Segurament t'impliques en aquestes coses perquè és gent més desfavorida i demés, i és clar el que nosaltres habitualment anem.
Cuando hay problemas siempre, deia una dita de los bombers antics romans, deia, on hi ha dolor hi ha bombers. I a més hem d'afegir el calendari solidari, que també feu. Sí, també. També això és una col·laboració amb l'Hospital de Sant Joan de Déu, a nivell de Catalunya, també per la investigació de malalties infantils. Aquells calendaris de bombers més famosos, ja bueno, passat una mica ja la història. Història. Bueno, mira, ara estem, els bombers de Terrassa hem col·laborat amb dos calendaris també solidaris, un per, que va destinat a la investigació de l'autisme de l'Hospital de Terrassa, i un altre per l'assetjament escolar. Molt bé. Jordi, si et sembla, parlem una mica del parc. Ja he parlat una mica de la vostra tasca. Sí. Parlem del parc, perquè de fet jo recordo quan et van nomenar cap del parc de bombers, l'any 2008 era. Sí, justament. I justament vam parlar amb tu, en 2008, ens rematem a 8 anys enrere, i recordo que vas dir contar els objectius més immediats en aquells moments era la renovació del parc. S'havia de construir un parc allà mateix, però mentrestant es feia com un annex, és a dir, s'havia de renovar el parc. Estem, ara veiem imatges del parc, o ho veiem, sí. Està igual, no? Sí, sí, el parc està igual, té 30 anys, apenas s'ha fet cap reforma, fa poc es va fer la reforma de la cuina, que realment feia molta falta, però bueno, les condicions pues, encara no són les idònies, ni molt menys. No, estem, o tenen pensat fer una ampliació o reforma del parc, però aquell parc però queda descartat. Queda descartat, de moment. Hi havia un projecte, només. Sí, hi havia un projecte, estava aprovat, sí, sí. I de moment allò no... Però sí que hi haurà unes millores, dius. En principi és el que es comenta. Però és que si hi ha millores, l'altre ja s'aparca definitivament. No? Això sembla. I també parlant justament aquell mateix dia, també un dels teus objectius era ampliar la ràtio, el nombre de persones per torn, de 6 a 8. Ara veiem aquí un camió que deia 7, sí. 7 persones, 230.000 habitants, no sé què deia. Com... Justament. De 6 a 8, com hem fet alguna part de deures, els hem fet tots? Com... Bueno, jo quan començo com a cap de part de Terrassa, són 6 bombers per torn, de mínim. Hem aconseguit ser 7 i estava en projecte de ser 8, però després de... Pues, va entrar la crisi i a partir d'aquí pues, es va determinar que no es podien pujar aquests mínims a 8. Vam ser 49 bombers operatius i ara estem en 38, actualment ara som 38. Aleshores, per tenir el 8 de mínim aquest de tots de 8, tenien que ser 48 efectius al parc, i bueno, no es va aconseguir en aquell moment, es va determinar que no pujaríem a 8 i vam perdre la gent. O sigui que ara sou encara menys els que éreu, no? Sí, bueno, nosaltres tenim nosaltres hem de ser 44, per complir amb els mínims que tenim establerts hem de ser 44. Però per jubilacions i demés, pues ara justament ara avui som 38. Wow. Bueno, s'espera que amb les noves incorporacions de gent això es regularitzi. Hem vist que el parc es queda com està, amb alguna millora, això del 6 a 8 heu fet una mica els deures. A part d'això, altres necessitats tècniques, potser en tema de vehicles, de camions, amb això esteu bé? Hi ha moltes coses que són millorables, evidentment, perquè amb la tessitura i el context que hi ha actual pues no hem pogut millorar gaire. Però bueno, sí que tenim els vehicles estan bastant obsolets, diguéssim, tenen 15 i 16 anys, vull dir que són vehicles també de primera sortida, són els que més surten del parc i són els més, diguéssim, més antics. No? Jordi, ara parlem del que passarà d'aquí unes hores, perquè serà de nit, però tu no estaràs dormint, no. Perquè la Direcció General de Protecció Civil i Ferrocarrils, no sé si ben bé organitzat, ha muntat un simulacre d'incendi al túnel del ferrocarril a l'estació de Vallparadís, que serà un simulacre real, no? Sí. Explica una mica com anirà. Bueno, sí, és un simulacre en el que sembla ser que hi haurà un tren que va a direcció nord, a l'estació de Nacions Unides, i abans d'arribar-hi pues, a l'estació del nord tindrà un problema, hi haurà un incendi i tindran que evacuar i actuar pues, els diversos cossos d'emergència. No? Un simulacre en el que participaran 200 persones i que també intervenen, a part dels cossos de seguretat, bombers, Mossos, Creu Roja, policia, etc. També hi ha actors. Figurants, ferits, sí, sí. Figurants que hi haurà ferits. Figurants estaran maquillats i tindran pues, un rol, no? Dintre
del simulacre. Ha fet un simulacre molt real que hi haurà trasllat d'aquests ferits a l'escola La Roda. Quina utilitat, m'imagino que és evidentment de coordinació amb la resta de cossos, serveixen aquests simulacres? Sí, per provar pues, les tècniques de rescat, per provar comunicacions. També és cert que ara hem, Ferrocarrils ens ha, o sigui, ha donat al parc, a diversos parcs, un carretó diguéssim, especial pues, per portar material i ferits, no? Que es munten a les vies i diguéssim, que facilita, no? Les tasques, no? Les nostres tasques, i serà el moment de provar-los. Per arribar a aquest simulacre, m'imagino que hi ha una preparació del simulacre, no? Sí. O sigui, la coordinació no surt del moment, ja la veniu preparada una mica, no? Sí, bueno, el que passa és que també s'ha buscat una miqueta a l'efecte de que no estigui tan preparat, pues perquè no sigui un teatre, no? sinó sigui ben bé un teatre, sinó que els equips que intervindran aquesta nit no saben a hores d'ara què faran. Sí que es farà un briefing abans del simulacre i tindran les nocions bàsiques, però no se li diu a cada un el que... I aquests simulacres realment demostren que encara queda feina per fer de coordinació, o ja els cossos ja més o menys ja amb l'experiència sí. Teniu certa coordinació que funciona? No, home, jo penso que la coordinació funciona força bé, el que passa que sempre s'han de polir coses, no? Per exemple, ara provaré les comunicacions, que dintre dels túnels pues, solen donar problemes. En el nostre cas, que som els que intervindrem directament dins, nosaltres segurament trobarem problemes de comunicació. Quina serà la vostra tasca de bombers de Terrassa? Quants efectius geneu? Bueno, una trentena de bombers, participen en diversos parques, aquí participa Terrassa, Viladecavalls, Matadepera, Sabadell, Rubí, Cerdanyola, i crec que vindrà un vehicle de Badalona també, bueno, espero no haver-me deixat a cap, però una trentena d'efectius. I nosaltres, les nostres tasques seran l'atenció en primera instància a les víctimes que puguin haver dintre del tren, que encara no hagi pogut accedir al SEM perquè per les condicions de fum i de més no són viables per ells, i fer el rescat d'aquestes persones, extingir l'incendi i controlar diguéssim, la situació. I després del simulacre ve una tasca de pas per pas que s'ha fet, suposo, després pues, estudiarem quines són les coses a millorar i quines són les que realment pues, han funcionat bé. No? Una altra cosa, parlem d'una notícia bastant recent de fa poc, és aquest tercer lloc que veu quedar en el World Rescue Challenge de Brasil, sembla que ho dic bé, tercer? Sí, tercer, sí, de 35, no? Tercer, sí. És la segona vegada que aconsegueix l'equip de Terrassa quedar tercers al Mundial. Una fita important, vull dir, penseu que van equips de tot el món, Anglaterra, Austràlia, de tot el món, i ja és la segona vegada que són tercers, o sigui que és per estar... I per què sou tercers, aviam? Què feu bé? Pues bàsicament jo crec que el que fan és tenir moltes ganes. Tenir moltes ganes i prendre-s'ho en sèrio, i això és el secret, el treball. I aquest reconeixement, de què, a banda del... la satisfacció personal i com a cos de Terrassa, de quedar tercers, a nivell de cos de bombers de la Generalitat, què us suposa? Per ells, que és una cosa que és com lúdica, d'oci, que no té cap tipus de... Això té, diguéssim, un caràcter formatiu, bàsicament. El que sempre s'ha intentat promoure aquí dintre la Generalitat de Catalunya és que tots els equips, pues, al competir, pues, busquin tècniques noves i, a més, això al final reverteix a la formació i als accidents reals. És una miqueta la Fórmula 1, sí, sincer, perquè bàsicament s'utilitzen pues, equips que a vegades no hi ha a tots els camions o no a tots els parques, amb la qual cosa bueno, és una miqueta pues, l'I+D, no? Però no és l'únic concurs que participeu, nacionals, sí. Però sempre d'accidents de trànsit, eh? Sempre són accidents de trànsit. Sí, sempre accidents de trànsit. L'equip està, diguéssim, que està especialitzat en això. Deixa'm preguntar-te pel rescat a les muntanyes, no sé si és ben bé tasca vostra. Nosaltres podem donar suport, però no som els que... El tema d'imprudències, sí. Amb això s'està... Sempre hi ha hagut queixes amb el tema de si s'havia de repercutir en l'accidentat o no. Això, bueno, perquè això quan es tracta de, diguéssim, una imprudència temerària, no? Que sempre s'ha parlat de que potser pues, no es tindria que fer càrrec al servei públic. Sinó... Però això realment s'aplica? O... No, en principi jo, que jo sàpigui, no, ara mateix, no, jo crec que no.
Es pot, sempre el que s'ha fet és sempre notificar-ho a la persona en concret de lo que li ha costat el rescat i ja està. Jordi, tu portes 8 anys aquí? De Cap de Parc, sí. Cap de Parc. I abans estaves aquí? Ja estava aquí, eh? Estic des de l'any 94. Des de l'any 94, aquí a Terrassa. Estem parlant de 22. 22 anys. Quin balanç em fas? Bueno, per mi molt positiu. Jo, si fos un altre cop bomber, i tornaria a demanar a Terrassa, segur, sense cap mena de dubte, amb totes les deficiències que pugui haver. Tu ets a Calaf, no? Sí, sí, jo soc de Calaf. Tu ets a Calaf, has passat per Calaf, Igualada i Terrassa. Exacte, i vaig decidir venir a Terrassa, perquè, bueno... Ah, vas decidir-ho tu? Sí, sí. Sí? Sí, sí. O sigui, no tenies cap vincle afectiu ni familiar encara? No, en un principi no. I per què Terrassa? Bueno, perquè era una ciutat que era gran, jo suposava que hi hauria molts serveis i jo el que volia era això. Igualada et quedava una mica... Igualada em quedava petit i Calaf molt petit, però bueno, i vaig decidir venir per això, bàsicament. Molt bé, a més tu amb tot aquest temps ets una persona que t'has implicat amb la ciutat fins al punt que va ser candidat a Cap Gros l'any 2012. I a més aquest any t'han vist de bandoler, no? De bandoler, sí, sí. Com vius la ciutat? Una persona que és de fora, tot i que portes 22 anys aquí, ets d'aquí, com vius la ciutat, fora del teu horari laboral? Jo em veig molt integrat, la veritat, a la ciutat és més, m'encanta. Ja dic, tornaria, si tingués que demanar un altre cop trasllat a algun altre lloc, si fos un altre cop bomber, demanaria a Terrassa un altre cop, vull dir, estic molt bé, jo vic molt bé a Terrassa. Explica'ns una mica el dia a dia del bomber. Vale. Sé que aneu per torns, aneu moltes hores seguides, com us ho combineu? Sí, són 4 torns i els torns fan 24 hores de treball. Aleshores, quan entren, el primer que fan és el relleu, s'expliquen les novetats que pugui haver del dia anterior, mira, s'ha espatllat tal cosa o està això, tindrien que fer allò. Després es revisa el material, s'engeguen els camions perquè estigui tot a punt per qualsevol sortida i si hi ha algun problema se li comunica el comandament, si es pot solucionar bé i si no es comunica, es dona de baixa el vehicle o el que toqui i ja està. Després, com tothom, es va esmorzar i demés, després es fan... Normalment són pràctiques o alguna visita d'escola, sempre hi ha activitats. Després arriba l'hora de dinar, el mateix, es dina. Després de dinar sempre també algunes activitats poden ser visites o revisions d'algun hidrant o... L'activitat que es determini, esport, com ja sabeu, esport o gimnàs, i també fins a la nit, i després ja està a la nit a esperar, en tot cas, si no hi ha res, es descansa, no es fa cap activitat que no sigui esperar la sortida. Els que tenen vocació de bombers, els dies aquests que no passa res... És molt difícil, a Terrassa, que no passi res. Passa alguna vegada, algun cop a l'any, passa que no hi ha cap sortida, però se surt, miro les estadístiques, tenim el programa nostre a ficar cada quan se surt i se surt una vegada cada 4 hores. Una vegada cada 4 hores? Una vegada cada 4 hores hi ha una sortida a Terrassa. I la resta esteu allà preparant? Bueno, estem, el que t'he dit, una miqueta preparant els equips, entrenant-se... I passa alguna vegada que us quedeu en blanc, en buit, que no teniu prou gent i esteu... Sí, sí, clar. Nosaltres, si en foc d'habitatge, el parc queda totalment, diguéssim, vinculat a aquest foc. Si hi ha un altre servei, ha de venir d'un altre parc. I sortides enmig d'una visita escolar, això? Sí, sí, això... Per als nanos ja deu ser... També és habitual. Sí, la pega és que es queden una miqueta... Si hem de marxar tots, es queden allà sols. Però també veuen l'activitat, no? L'urgència aquesta. Sí, però si és al principi no veuen, no els hi expliquem res. Parlem una mica, un minut, del tema futur. Cap on pot anar el parc de bombers? Evidentment, consolidar el parc de bombers com a tal, però hi ha alguna millora que pugueu fer per les que hem parlat abans? Jo la meva... Espero que vagi millorant, no? Que vagi millorant tant en dotació de personal com material o instal·lacions. Espero que millori. Molt bé, Jordi, ho deixem aquí. Gràcies per ser aquí, per explicar-nos, acostar-nos tot el tema bomber, el món del bomber aquí a Canal Terrassa.
i res, també avisar a tothom que si aquesta nit sent sirenes, sent fum, veu accident, veu gent que crida, que no s'espantin, que és aquest simulacre, que el Jordi no se'n va a dormir, que ara anirà a fer aquest simulacre i que per això estan, per coordinar les coses de seguretat. Jordi, gràcies i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres ens retrobem la setmana vinent, aquí finals, ja serà finals de novembre, aquí a Canal Terrassa, amb una nova entrevista. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu.